Aquest és el desolador aspecte del recinte firal del Vall de Berga dissabte al matí, a la primera jornada de la Fira de Santa Tecla. La pluja intermitent i la previsió d'aiguats van fer desistir el públic berguedà, tímid i poc donat a mullar-se quan no toca. Malgrat tot, el tradicional certamen dedicat a la ramaderia i al primer sector va obrir portes amb algunes novetats respecte a edicions anteriors. La més destacada és la major proporció d'actes de difusió i pedagogia relacionades amb el primer sector en relació a altres edicions. Es van organitzar diferents xerrades, tallers i conferències relacionades amb la cria d'animals de granja, espècies autòctones catalanes o projectes transfronterers d'aprofitament de pastures. Com vam fer el contacte de cada any per fer la subhasta, ens vam trobar que per temes de logística d'ells no era possible. Llavors vam haver de buscar-nos una mica la vida. I a mi sempre m'ha agradat saber les coses, conèixer, saber, no? Tenir informació. Llavors era fantàstic. Ens vam assessorar de quines races autòctones i a partir d'aquí doncs, ja ha anat venint tot. Altres novetats estaven relacionades amb la pròpia logística de la fira, amb l'estrena dels nous tòtems per senyalitzar les diferents àrees temàtiques, així com la introducció de productors i manufacturers artesanals relacionats amb el primer sector, amb l'objectiu de portar dinamisme al certamen i ampliar el ventall de l'oferta expositora. És una aposta perquè estem parlant al final del primer sector, i el primer sector pot ser alimentari, però pot ser també el que fem a partir de productes primaris, no? I amb aquesta idea vam obrir la participació de productors. Tenim artesans de teixit i tenim algun venedor de productes relacionats, és a dir, animaleons i cosetes d'aquestes, no? De figuretes em refereixo, i la idea és anar obrint i a poder ser pel productor també més de proximitat, val? Productor artesà proper a Berga i relacionat amb aquesta matèria. La Fira de Santa Tecla manté el bestiar com la seva principal atracció, conjuntament amb els productors agroalimentaris i la maquinària agrícola lleugera i pesada. L'edició d'enguany ha mantingut aquesta temàtica per diferenciar-la d'altres certàmens multisectorials com la Fira de Maig de Berga. La idea és integrar tot el que seria el primer sector, que aquí puguis acabar tenint una mostra de totes aquestes coses. Tenim també la maquinària agrícola, tenim els productors agroalimentaris, tenim el bestiar, tenim... Vull dir que una mica tot plegat és el fil conductor, és la fira ramadera i tot el que se'n deriva. Afortunadament per expositors i organitzadors, tant dissabte a la tarda com especialment diumenge, la meteorologia va aliar-se amb la Fira de Santa Tecla i va permetre omplir el recinte firal.